Aquesta nit tenim la gala, no? El sopar dels Premis Literaris. Com deies, ja hem consolidat aquest format, no? Aquesta gala, en la seva 35a edició, i bé, aquesta gala anem a veure moltes sorpreses, no? Molts premiats, molts somriures i també veurem una reivindicació clara, no? A favor del valencianisme i de la nostra llengua. Aleshores, sí se pot ja contar quins són aquests premiats que s'emportaran el guardó d'Alzira. Sí, tenim diferents premiats, com sabeu, tenim 8 categories. En la categoria de narrativa infantil tenim a Mariano Casas, en el Premi de Teatre Albert Martínez. Després també tenim altres categories com la narrativa juvenil de Jesús Moya, que s'ha premiat. Del Premi d'Àlbum Il·lustrat tenim 2 premiats, ja que està l'autor, l'escriptor, podríem dir, i l'il·lustrador, no? En aquest cas és Paco Choli com a autor i Carles Arbrat com a escriptor. Després també tindrem altres categories, com per exemple el Premi de Poesia, en el qual ha guanyat Maria Beloi. Després el Premi d'Assaig, que també l'única dona que tenim ha sigut aquesta, que és Maria José, que ha guanyat el Premi d'Assaig. I per últim tenim el guanyador, no, del Premi de Narrativa Ciutat d'Alzira, que és Víctor Gómez Labrado. Han sigut obres molt bones, la veritat, hem tingut molta presència, s'han presentat moltes obres i de molta qualitat. El Premi de Narrativa Ciutat d'Alzira el patrocina la Generalitat Valenciana, l'hem anomenat el Carme Miquel, no? Per la seva figura i per la seva rellevància, no? Com a escriptora hacia el País Valencià. I bé, enguany el patrocina la Generalitat Valenciana i esperem que els propers anys continuï en aquesta tendència, no? Bé, com sabeu, des de Cultura sempre hem continuat recolzant els premis literaris. Enguany hem continuat el model, no? I el format que s'ha fet durant aquests últims anys, i l'any que ve tindrem noves sorpreses, no? Nous formats i noves actuacions en les quals ja estem treballant en els propers premis. Enguany, en aquesta gala s'acaben els d'enguany i comencen ja els preparatius de la següent gala.